I si et digués que treballant el teu sol pelvià pots gaudir més de les teves relacions sexuals? Això és El Sexy, el podcast de sexualitat on parlem de tots aquests temes d'una forma clara, planera i sense judicis. També aprenem a gaudir de la sexualitat lliurement. Jo sóc la Maria Lara, això és El Sexy i comencem aquest nou capítol. Sex, sí. Digues sí a gaudir de la sexualitat lliurement. El podcast guanyador dels Premis ERA 2024 de Periodisme i Comunicació. I avui, per parlar com el treball del nostre sol pelvià pot perjudicar o beneficiar a les nostres relacions sexuals, tenim aquí als estudis a la Isa Soliva, que ella és fisioterapeuta especialitzada en sol pelvià. Benvinguda. Què tal? També ens acompanya la Raquel Barrachina, entrenadora, també especialitzada en sol pelvià. Benvingudes a les dues. Un plaer. Quin tema, no? Perquè moltes vegades no relacionem el que és el sol pelvià amb les relacions sexuals i realment sí que tenen molta relació, no? I tant. Moltíssima relació. Al final, el nostre estat del sòl pèlvic pot influir moltíssim en si tenim un bon plaer de les nostres relacions sexuals o no. Veritat, Isa? Sí, totalment. Al final, el to muscular intervé en moltes coses relacionades amb les relacions sexuals, en la lubricació, en l'elasticitat del teixit, en com percebem en la sensibilitat, no?, una mica. Vull dir, és important. Com podem treballar? És a dir, com podem treballar i a partir de quan hem de treballar en el nostre sol pelvià? Perquè notem això en les nostres relacions sexuals. A veure, el més com general o el més normal seria que, evidentment, en algunes etapes més importants de la nostra vida, com per exemple si ens quedem embarassades, estem en postpart o inclús en una menopausa, doncs és com algo ja com molt normal, no?, que ja algú ens avisa de que el sòl pèlvic l'hem de tindre una mica en compte. Però sí que és veritat que el sòl pèlvic sempre està, existeix sempre, i penso que sempre l'hauríem de tindre en compte, sigui des de la prevenció o sigui des del tractament. L'ideal seria ja tindre'l en compte des d'una prevenció. Si tenim una prevenció i tenim una bona cura del sòl pèlvic, segurament doncs, ens estalviarem molts disgustos. I, evidentment, doncs, també tindrem en compte que, per exemple, tindrem un millor plaer de les relacions sexuals. Serà més fàcil que no creem un mal hàbit o una mala relació entre el nostre sòl pèlvic i les relacions sexuals. Bueno, i sobretot si tenim algun símptoma, és a dir, que a vegades tardem molt en anar a veure l'especialista quan alguna cosa no va bé, és a dir, si les relacions sexuals són molestes o doloroses, si la regla fa mal, vull dir, tot això també són motius pels quals Anem a dir coses que potser la gent normalitza. Les relacions sexuals no han de fer mal, la menstruació no ha de fer mal. Exacte. Després, per exemple, també coses que hem de tindre en compte que poden afectar el nostre sòl pèlvic i a les nostres relacions sexuals també seria la mala gestió de les emocions, si apretem o no apretem molt a nivell mandibular, la nostra postura, la nostra respiració... L'alimentació, la hidratació, Exacte. tot això influeix en la qualitat de la mucosa i en com es lubrica i en la qualitat dels teixits de sosteniment també. Vull dir, al final no podem pretendre que el que ingerim no ens afectin res. Exacte. Per exemple, si nosaltres tenim una cura o no cura dels aliments que mengem al llarg del cicle menstrual, la nostra menstruació també pot ser diferent. Al final hem de tindre en compte que, per exemple, una menstruació és una inflamació de la zona fisiològica. Exacte. Si nosaltres només ens alimentem de processats, ultraprocessats i de lactis, de coses que inflamen, allò generarà que una inflamació que podria ser bàsica i baixeta sigui molt més gran. Què passa? Que si el nostre sòl pèlvic està preparat per tenir una reacció amb una inflamació puntual i bàsica, no hi ha problema. Però què passa? Quan aquella menstruació dura moltíssim temps... És molt abundant. Sí, inclús se'ns umfla la panxa de forma exagerada... Hi ha presència de coàguls, tot això són símptomes de que hi ha una inflamació exagerada. Tot això al final influirà en el nostre sòl pèlvic. Quan hi ha coàguls, quan estem parlant de persones que tenen menstruació, no persones que utilitzen anticonceptives, que és més habitual veure sobretot aquests coàguls. Sí, totalment. I sobretot si són coàguls amb dolor, és a dir, que aquest úter s'ha d'esforçar per poder expulsar-los. Parlaves tu, Raquel, de l'alimentació.
Quina és l'alimentació que ens perjudica el nostre sòl pelvià? No sé si hi ha alguns tips que puguem mencionar de, doncs mira, no podem menjar processats, no? Pensa que tot el que sigui que ens generi inflamació, per exemple, els ultraprocessats, els sucres refinats, tot això és el que hauríem d'evitar, ja de forma general, però evidentment... Per salut. Exacte, però evidentment molt més els dies de la menstruació. I jo sempre recomano els dies de la menstruació per què no prendre, per exemple, salmó o peix blau que ens pugui ajudar a la inflamació. Ni prendre tant cafè, perquè al final és més estimulant. Sí, jo sempre recomano infusions de gengibre i cúrcuma, que ens poden ajudar també molt a la inflamació. Bueno, petits tips que ens poden ajudar a pal·liar aquesta inflamació. Només en període de menstruació, entenc, Potenciar. O durant... És a dir, clar, el que tu facis la resta del cicle afectarà a com tu te trobis a nivell premenstrual i menstrual. Això està claríssim. Però sí que està clar, per exemple, que després de l'ovulació, el nostre cos, o quan t'apropes a la menstruació, estàs més cansada, doncs potser has de prioritzar una mica més el descans, és a dir, allò de dormir les 6 hores que dorms en fase folicular i no passa nada. Hauria que dormir 8. Exacte. Vull dir, petites coses és com escoltar una miqueta més el teu cos aquells dies. La menstruació una miqueta més perquè al final en la menstruació el teu cos està lluitant contra una inflamació que la resta del mes no. Per tant, si el teu cos té una inflamació, per què has de menjar o introduir aliments que són més inflamatoris? Se sumaran amb aquesta inflamació i el que seria un pic baixet se converteix en una gran muntanya que potser en comptes de resoldre's en 1 o 2 dies, tarda 5, i en comptes de no tindre dolor, tens dolor. Llavors, l'ideal seria que aquells dies mengessis coses com més lleugeres, i és tot el contrari, o sigui, ens apeteix tot el contrari. Exacte, és que aquí tenim una lluita interna. A nivell hormonal, sí, és com que el cos et demana, i perquè com estàs baix d'energia, tu necessites com aquells pics per anar tirant. Però bueno, és que això ens donaria per un altre podcast. Totalment. Llavors, l'alimentació és important perquè ens pot afectar a com el nostre sòl pèl·vic també pot tindre aquesta relació. Quines altres pràctiques, més enllà de l'alimentació, vosaltres creieu que són favorables per treballar el nostre sòl i per tenir-lo al puesto? No? Ni molt fort, ni molt fluix, no? Com tonificat, però mira, una de les coses que la gent se l'oblida és la mobilitat. O sigui, vivim en un entorn molt sedentari en el que la majoria de temps estem sentats, estàtics, perquè al final hi ha gent que et pregunta com hauria d'estar sentada? És que no hi ha una postura correcta. L'ideal és que no estiguis estàtica. El tema és que pots estar sentat però no estiguis estàtica. Que ara estiguis sentada com nosaltres, que estem així ara relaxades, després més plantadeta. Sí, o inclús que te vagis aixecant. Canviar de postura. Sí, i donar-li mobilitat. O sigui, si tu ara t'imagines amb una persona que camina i després s'assenta i només fa aquestes dues accions, la seva mobilitat de cadera es redueix. És molt reduïda, molt. Clar, què passa? Que quan no hi ha mobilitat, si un múscul no l'utilitzes, s'atrofia. Totalment. O una persona que, a part d'això, no té mai relacions sexuals o no es manté plaer amb si mateix, aquella zona no arriba sang, perquè m'entenguis, si no arriba sang ni s'inflama en el bon sentit de plaer i tal, doncs, evidentment, aquell plaer també se veurà afectat i n'hi haurà menys. Clar, per tant, ara amb el que dius, Raquel, una de les formes de mantenir el nostre sòl pelvià a puesto és estimulant-lo. I donant-li mobilitat. Exacte. Tenint relacions sexuals satisfactòries també és una manera de treballar el sòl pèlvic. L'orgasme és el millor exercici de sòl pèlvic. Per què? Totalment. Perquè és una contracció involuntària de lo més profund que pots generar. O sigui, tu pots fer un Kegel, però mai faràs el Kegel tan fort com hi ha un orgasme. Com quan hi ha un orgasme, totalment. Sí. I a més són contraccions que es fan repetides en una X temps i ja t'he dit, són les més intenses i les més profundes a nivell de musculatura que es pots rebre. Clar, hi ha un moment... I la resta també d'estimulació, tota la lubricació, aquella que se genera per l'excitació, tot això... No ho reduïm només a l'orgasme, si no hi ha orgasme, també... De fet, per exemple, algunes mares postpart tenen, al final, hem d'entendre que el bebè surt per un canal en el que després tornaràs a tindre relacions. Exacte. I de vegades ens costa tornar a veure aquell conducte com algo sexual perquè ha sortit un bebè per allí, perquè potser no vas tindre el millor part... Segons el part que has tingut, ho tens relacionat amb algo traumàtic. I jo sempre recomano, abans de tornar amb la parella, potser, experimentar o... Sí, toca't tu, torna a conèixer-te, perquè al final ets una persona diferent, torna a sentir...
una mica tot això que ens pot O ajudar... fer-ho tot amb moltíssima més paciència, perquè al final el seu cos necessita una mica de temps per regenerar-se després d'un procés com aquest. O, per exemple, inclús que amb un vibrador doncs, estimulin una miqueta la zona. O sigui, no reduïm només a l'orgasme, sinó que hi ha moltes maneres de... De fet, la vibració és una cosa que recomanem molt a consulta, sobretot quan hi ha cicatrius o punts dolorosos dins de la vagina. Jo ho recomano molt també com a preliminar, a vegades, saps? Com per preparar la zona perquè després tu estiguis com molt més predisposada per la resta d'activitats I que la vibració és una cosa que no ens anirà malament. No. O sigui que jo sempre els recomano... I que es percep com més agradable que quan és manual. Clar, per això de vegades els recomano, mira, si t'has de començar a tocar i tal, potser tu amb els dits potser no saps molt bé cap a on anar o què fer, mira, si t'agafes un vibrador pots passar per la zona, passar al voltant de la cicatriu, que comenci a estimular-se, a veure què sensacions tens, si tens dolor, si no... Perquè a vegades després del part hem perdut molta sensibilitat també, i segons com hagi sigut, està tot molt cedit. Bueno, i que triga més en recuperar-se aquesta sensibilitat, depenent del part que hem tingut. Quines són les problemàtiques que habitualment podem trobar-nos en l'àmbit sexual, no? Quan el nostre sol pelvià està perjudicat? Vaginismes, disparèunia, que al final és una cosa molt similar, l'únic que... Sí, explica la diferència perquè potser hi ha gent que no... Exacte, sí, és important. Al final tot és musculatura que està més tensa del que hauria, l'únic que en el vaginisme hi ha un espasme muscular tal que no hi pot haver penetració de cap tipus, però de cap tipus vol dir que ni puc mantenir relacions sexuals amb penetració, però tampoc jo com a fisio, per exemple, puc fer un tacte vaginal, o el ginecòleg, ni un dit, ni un ni ella mateixa moltes vegades. No, res. En canvi, la disparèunia és quan hi ha dolor al voltant de les relacions sexuals, però sí que es pot aconseguir la penetració. I moltes vegades aquest dolor no és només a la penetració, sinó que és també com al fons de la vagina. O a la fricció. Vull dir, hi ha diferents maneres. Que això és una mica el que parlàvem una miqueta abans, i és que les emocions aquí, en aquestes dos, són superimportants. O sigui, l'arrel d'un vaginisme o d'una disparèunia moltes vegades és a nivell emocional. Si no es soluciona això, doncs no hi ha una solució. No, hi ha moltes vegades que jo a consulta, per exemple, ho treballem i tu reduques la penetració amb els dilatadors i fas totes les tècniques manuals i dins de la consulta va tot bé, però aquesta persona després, quan se torna a ficar en situació de mantenir relacions sexuals, o ella sola o amb una parella, es torna a desencadenar aquest dolor pel despòs, les creences, la pressió. Llavors, no podem pretendre... Experiències prèvies són molt importants. Total. No podem pretendre solucionar aquest problema només des de l'àmbit físic, sinó que sempre hem de treballar en conjunt amb psicologia, vaig arribar a conèixer una noia que tenia problemes en les relacions sexuals perquè venia d'una família com molt estricta, li havien repetit moltes vegades que vigilant que és embarassada com a tal, que li va passar als 16 anys, llavors ella com no em puc quedar embarassada. Ja estava fixada, ja tenia por a l'hora de tenir relacions sexuals. I a l'hora de tenir relacions sexuals doncs no podia tindre penetració fins que va conèixer el seu actual marit i va arribar a tindre una connexió tan forta amb aquesta persona i una confiança que va poder tindre relacions sexuals. Totalment. I ara és mare de 2 filles. Però, ostres, ha tingut que passar un procés molt gran i va tindre parelles anteriors que no va poder tindre relacions per aquest bloqueig a nivell mental que li va generar... Bueno, i són noies també que els hi costa molt comunicar-se, dir el que els hi agrada o rebutjar a vegades si no s'ho estan passant bé. Llavors, clar, tu aquí crees com un cercle viciós, perquè tu encadenes una mala experiència sexual darrere l'altra, saps? A vegades, i les dones, vull dir, som una mica així, aguantem més del compte, pensant que això és innocu, i no és així. Parles de la disparèunia i del vaginisme. En temps d'edats, això? És a dir, una noia de 18 anys que ha tingut la seva primera relació sexual a vegades pot tenir un vaginisme perquè pot ser un vaginisme congènit. És a dir, pot haver
una vagina que estigui tancadeta ja de naixement o un himen fibrós, que són coses que ja s'han d'intervenir i tractar d'una altra manera. Però a vegades aquest vaginisme es produeix de manera secundària, diguéssim, arrel de males experiències sexuals, d'una violació, de coses així. No hem parlat o d'un d'això. part traumàtic. Hem parlat de les situacions traumàtiques, no? Sí, Però sí, entenc que la part de les agressions sexuals són Total, superimportants, no? No, superimportants I és- en vaginismes i disparàunies, sobretot. Quan identifiqueu, vosaltres que tracteu més de primera mà amb pacients, quina diríeu que és l'edat on més problemàtiques a nivell sexual s'identifiquen? Això no vol dir que sorgeixin en aquell moment, perquè... Va sortir un estudi, és que no me'n recordo els valors, però entre 18 i 25 anys hi havia una gran quantitat de gent amb problemes de Sí, sexualitat. però això tu creus que es correlaciona amb que vinguin a buscar ajuda? No. O vens més tard? No, o sigui, jo és el que anava, és que hi ha molta gent jove que Clar, té una problemes cosa- de sòl clar, pèlvic, això. però jo penso que s'identifiquen molt més quan ja són Arribes mares... al procés de l'embaràs, Exacte, sí, quan sí, realment sí. vols com una finalitat, no? Totalment. Però hi ha moltíssims problemes... És Quan que realment comences a tenir una mica de por de dir, bueno, a veure com està això. entre 18 i 25 anys hi ha molts problemes de sòl pèlvic que es passen per alt, de gent que té dolors en les relacions sexuals o que... Que ara també, com cada vegada hi ha més informació, potser arriben una mica abans a la consulta, Sí. algunes, però en general sí que s'identifiquen molt en aquestes edats, però penso que arriben més tard també. Sí, jo he tingut Seguríssim. mares que després de ser mares m'han dit ostres, Raquel, jo ja aquest problema de sòl pèlvic que tinc ara, aquesta tensió, aquesta l'arrossego molèstia, de fa- aquesta molèstia de les relacions sexuals ja la tenia abans de ser mare i no sabia que era un problema. El problema que jo veig aquí una mica és que si tu això no ho identifiques abans, d'un part, per exemple, i està la musculatura supertònica, No és un bon moment treballar-ho durant l'embaràs, però no te queda un altre. No és un bon moment, però no te'n queda un altre perquè aquesta musculatura tan tensa pot ser la causa de que després tinguis Clar. Clar, i que al final el part un pot ser part més Clar, traumàtic. exacte, anava a dir... M'explico? Clar, tu Perquè necessites hi ha un més perine mal, que no? no Si- està si preparat. Tu està- necessites que aquell perineu el dia del part s'estiri Claro. i sigui Clar. I elàstic. elàstic, tot Si i que no és l'escenari elàstic- hormonal ja és favorable Sí, amb però això, si és un teixit que està massa tens, Totalment. no s'estirarà. Totalment. Al final el que faràs és estripar-se, perquè m'entenguis. O estripar-se o acabar en una cesària perquè no dilates. no avança el part. Clar. Sí, Val, sí. per tant, els problemes de dilatació en un part podrien estar vinculats directament al... No tots ells, ja a vegades és perquè el bebè no baixa, Hi ha, vull molts, dir, és hi ha que un molts part, factors que hi ha influeixen. milions Ja. de... Però està clar que arribar amb un perine amb Amb aquest un bon tipus to. de problemes, Sí. o sigui, amb un bon to, Afavoreix que tinguis un bon part, sí, bon part. i una bona recuperació, No ho evidentment. garantitza, però ho afavoreix. Sí. Sí. Per això ara la majoria de gent que es queda embarassada a partir de la setmana 32, 34, i tant, fa el comença massatge perineal. a fer massatges perineals amb fisio doncs per ajudar a elastificar aquesta Més zona. tota la mobilitat que fan Evidentment. amb ell, amb l'entrenador, per exemple, vull dir, tot això, tot el que tu et preparis abans Afavoreix. del part, afavoreix a que Clar. després tot cedeixi Tornem amb una més altra vegada facilitat. al que hem dit abans, una mare embarassada que no es mou, que no té mobilitat No, pèlvica, totalment. És, vamos... tu no li demanis a una dona embarassada que no s'ha mogut durant tot l'embaràs que el dia del part te faci mobilitat pèlvica, no? I és molt més fàcil Exacte. que el part no avanci perquè aquella pelvis no No té mobilitat, s'obre, no té s'obre. obertura, no, clar, llavors és que al final va tot lligat. No, totalment. I el sòl pèlvic al final està en tota la nostra vida, però en totes les etapes sexuals que nosaltres anem passant, i totes són diferents. Sí, sí. Si entrem en el món de la menopausa, aquí ja Bueno. s'obre un meló també important, perquè Sí. en la baixada d'estrògens hi ha una baixada també de lubricació, Exacte, s'atrofia de sensibilitat... els teixits. Exacte. I es dificulta tot. Clar, Tot. la majoria L'orgasme, Claro. l'excitació... Hi ha moltes que perden el líbid i inclús pues, no volen tenir relacions sexuals. Llavors, el que hem dit abans... s'ha de múscul que canviar no la fas- manera no, en la que es tenen les relacions sexuals una mica durant aquesta etapa. Clar, però múscul que Vull no dir, utilitzes, múscul claro. que s'atrofia, no? Llavors és com entres en un cicle viciós de perdo lubricació, perdo ganes, ja no faig, pues encara pitjor Encara més. i Claro, encara me sento menys còmoda, totalment. perquè Exacte. aquí hem parlat de dolor, però si ens n'anem a l'altre extrem... Que és la debilitat absoluta. Llavors que és que hi ha una pèrdua de plaer. Claro. És que allí, vull dir, és que quan hi ha la penetració tu no notes absolutament res. Claro.
i la teva parella tampoc. Jo he tingut parelles, Sí. jo he tingut parelles que m'han vingut l'home després de la recuperació postpart i m'ha dit, Gràcies, Raquel. Raquel, estupendo, le estoy diciendo que siga viniendo contigo. A mi em passa, Perquè era un noto, no? Perquè ara les relacions sexuals són clar. brutals. Si no deixen la de notar que contracció. el teixit abraça. Clar, I a mi clar. m'han vingut amb confiança amics de dir, Raquel, vull que la meva parella parli amb tu perquè no tenim plaer i penso que és perquè el seu sòl pèlvic està massa debilitat. A més, la meva parella m'ha dit que ha tingut alguna pèrdua i tal. Jo penso que no estem gaudint de les relacions sexuals, no han set pares. I, Clar, vull dir... Bueno, però quanta gent així? Clar, i les disfuncions, perquè ara ens estem enfocant molt en el cos de la dona, però això també, Sí, a nivell homes, d'home, les la disfuncions sexuals disfunció van molt arrelades al erèctil, nivell del sol del sol pelvià. pelvià i emocional, també. Els homes amb disfunció sexual, si són joves, sobretot, és un tema molt mental, Però, bueno, evidentment, de, molt, Sí? de que es pressionen. De pressions, De pressió, de lo que esperen o de lo que creuen que hauria de ser aquella relació sexual, moltíssim. Hi ha moltes vegades que el sol pelvià, en realitat, un home, a no ser que hagi tingut un problema de pròstata o algo així més greu, el seu sol pelvià, en principi, està bé. Això, mira, és ells interessant, normalment- és interessant que ho ells digui. disfruten d'ells mateixos també més que nosaltres. Sí. Llavors, és Sí. com és una musculatura que generalment... Ja tenen més Tenen més treballada. treballada. Exacte. Total. Sí. Llavors, inclús... I no tenen canvis hormonals, per tant, no pateix tant l'estructura. inclús que com les adolescent no ha dones. jugat com aquell que diu amb el seu penis de... Sí. No? O sigui, és com algo que ho tenen com més normalitzat Sí. de la Més de la mà, sexualitat. sí, total. Sí, cosa que amb la dona pot ser no tant. L'únic que, evidentment, penso que és un col·lectiu que quan realment té un problema de sol pèlvic, si a les dones ens costa externalitzar-ho, encara molt amb més. ells encara molt més. Sí. Terrible, I si és i una els disfunció sexual a afecta sobre? molt més, perquè, clar, perden... O sigui... La virilitat. La virilitat. Exacte, Sí, els o afecta sigui, la ja no sóc home masculinitat perquè no- d'una manera que Clar. és brutal. Sí. Sí, si hi ha un problema de sol pèlvic, la normal és que tinguin disfunció erèctil o eyaculació Eyaculació precoz. precoz. O anorgàsmia, m'he trobat anorgàsmies També. en homes. Homes que no poden acabar. O sigui, tu tens una erecció correcta, gaudeixes, però no hi ha manera de que acabis. Però i en aquests casos entenc que la Molt solució molt és... psicòleg-sexòleg, Sí? Aquí, sí. A nivell fisio A hi ha, nivell fisio, hi ha solució? S'ha a de nivell veure si fisio hi ha s'ha algo. de valorar per què està passant això i potser a vegades és perquè hi ha una mica de desconnexió, no?, amb tota la part abdominal i tota la part perineal, però et diria que és més un problema de la pressió que es fiquen, de la por que tenen. Quan ja els hi ha passat una vegada és com que tu ja vas Ai, i si me torna a passar, predisposat a ja. la següent, i si me torna a passar, i tu allí generes un cercle, te pressiones de tal manera pues, que t'acaba passant de manera repetida. I Total. a sobre tarden molt més que una dona en arribar a la consulta. Ja se'm passarà. Sí. O com li he de Ja dir, se'm passarà. com li he de dir amb una afició de sol pèlvic Sí, que... com vaig amb una tia a dir-li que no... Clar, que no. és complicat. Sí, tu els veus. Jo, quan entren a la consulta, són com pollets. Sí, ho passen fatal, pobres, perquè, clar, és que tenen una percepció de pèrdua de la masculinitat absoluta. Sí. Sí, Les dones també hem normalitzat després de ser mare, tinc un problema de sol pèlvic, és com algo més normal. Sí, Bueno, bueno, cada i vegada les ja pèrdues d'orina, normalitzes més el no? poder Les parlar. pèrdues d'orines que estan vinculades a l'edat, Clar. no? Sí, Que al final sí. no necessàriament. No? Totalment, Però sí. tenim tot més normalitzat. Total. Noies, se'ns ha acabat el temps. Se'ns ha passa fet molt volant. Se'ns passa volant. Hauríem de fer capítols de 55 minuts, però està bé. Gràcies per venir, gràcies per parlar de com ens afecta, no? tot el treball del sol pelvià en les nostres relacions sexuals. Gràcies, ens sentirem en el proper capítol. I res, a vosaltres dir-vos que si teniu problemes, si detecteu que teniu alguna disfunció, que no podeu arribar a l'orgasme, que us fa mal a l'hora de tenir relacions sexuals, tot això del que hem estat parlant en aquest capítol, si ho identifiqueu, deixeu-nos un comentari i sobretot fiqueu-vos en contacte amb un especialista, com pot ser un fisioterapeuta de sol pelvià o amb un metge que tingueu a disposició. Gràcies per escoltar-nos i ens escoltem en el proper capítol del Sexy. Fins a reveure.